És de les patates de la varietat canabec més buscades. Cultivada a prades, a gairebé 1.000 metres d'altitud, té un gust i unes propietats que la fan diferent a la resta. Un dels motius és el clima i un llarg període de producció que comença al maig i acaba al setembre. Aquest més temps el que fa és donar-li unes propietats que en altres llocs no té. Aquest és un i l'altre és la qualitat del sòl vull dir del tipus d'arena que és un terra silici, i les aigües que també són molt bones. Les patates d'aquest any es començaran a vendre a l'octubre i per Nadal ja pràcticament no en quedaran. Els les treuen de les mans, però en canvi cada any hi ha menys pagesos que s'hi vulguin dedicar. Diuen que els costos que té i el preu que els en paguen no surten a compte. Bueno, ahora la gente joven está yendo a las ciudades y también estoy estudiando en la universidad de una ciudad, en Inglaterra, pero vengo aquí de vacaciones de verano y mira, ya que estoy, hago algo. Deuen quedar 8 o 10 que fem patates i 5 o 6 de jubilats que ja també ja fan les últimes campanyes i quan ens acabem d'altres al darrere nostre ja no ve ningú. Llavors, no sé què passarà. Aviat potser hi haurà bolets aquí. Comencen a sortir pins i bosc. El bosc és el que avança més en aquest terme. Aquest any se'n faran 200.000 quilos. 10 anys enrere se'n feien mig milió.